Però segur que la majoria de coses sí, oi que sí? Sí? Si més no d'entrada, hi ha una al·lèrgia. S'ha pensat en tot. S'ha pensat en tot. Perquè aquests caramels els han de poder menjar tots els nens i nenes. Només faltaria. I que dolços i que bons que són, Fan més dolç a l'espera dels regals de Nadal, que sí? Que fa que la cosa passi més ràpid. Veritat que sí? 834 persones, Els Reis porten 834 persones perquè els sencera. Espero que la gaudiu i que encendreu els panelets per ses majestats els Reis de l'Orient, que estan molt il·lusionats en veure que heu construït o que us han regalat els vostres padrins, que heu portat uns panelets tan i tan macos. Per cert, nens i nenes, espero que molts de vosaltres... Per als que sou de fora d'aquí de Vic, recordeu que la podreu veure a través de YouTube. Veureu ses majestats, si els voleu veure aquesta nit o demà, entreu a la pel·lícula, es diu La teva nit de Reis i és realment màgica. És una pel·lícula bonica i encantadora que espero que tots gaudireu i crec que és un gran regal que s'ha fet als nens i nenes de la ciutat, aquesta pel·lícula protagonitzada per ses majestats els Reis de l'Orient, que cada any són més i més màgics. Les majestats, el rei i el senyor que està fent el casar. Han vingut gent de tots els pobles que són de veure aquesta cavalcada màgica de la ciutat de Vic.